El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha reivindicat la importància de la formació professional per a la millora de la inserció laboral de les persones joves i ha apostat per fer un gran esforç per a potenciar-la. Estem davant d'un nou paradigma del que ha de ser l'educació a la Comunitat Valenciana. La formació professional no és una educació minoritzada, no pot ser una educació de segon nivell, sinó tot el contrari. La formació professional és fonamental. Així ho ha subratllat el cap del Consell durant l'obertura de la mostra d'estudis de formació professional Avant FAP-ERE, que se celebra des del divendres 14 fins al diumenge 16 de desembre al Museu de les Ciències Príncep Felip. A l'acte han assistit la resta de membres del Consell. Puig ha destacat que les empreses necessiten bons professionals, per la qual cosa la formació professional ha d'estar orientada a l'àmbit de l'empresa. En aquesta línia, el conseller d'Educació, Vicent Marzà, ha posat l'accent en la gran capacitat de l'FAP d'acompanyar el nostre alumnat per a tenir les habilitats laborals necessàries i ha apostat per fer un gran avanç per a prestigiar-la. Estem molt contents de poder mostrar la grandíssima capacitat que té la formació professional d'anar acompanyant el nostre alumnat per a tindre les habilitats professionals necessàries en un món que necessita de les titulacions de formació professional. Tenim estudis a nivell internacional que ens diuen que el 67% de les formacions que es requeriran per a futurs llocs de treball són de formació professional. En la mostra d'estudis Avant participen les 26 famílies d'FAP, els conservatoris elementals i professionals de música i dansa, les escoles d'arts plàstiques i disseny i els ensenyaments d'emergències i esportius.